plaer i esperem que puguem seguir organitzant molts debats com aquest. Com hem començat, comença l'acabament. Simplement moltes gràcies per la invitació, moltes gràcies a tots vosaltres i espero que puguem tornar a retrobar-nos. Gràcies. Jo mateix agraïo l'assistència, a més perquè està Arnat, ministre de Praxis. Està programant. Però no, agraït l'assistència, igual que encara n'hi ha interès en la societat per el que tenim que dir. Igualment, agraïdíssima. És difícil, donar la paraula a un polític i dir que siga breu i que ja ens arribamos. És difícil. Però anem a portar molt bé. Agrair, com no podia ser, aquesta oportunitat que ens heu donat d'allunyar-nos de lo que són les banderes que alguns estan venent, de la Catalunya, del Venezuela, de tot allò que estan arribant, i tindre l'oportunitat de parlar-nos, que falta feia de la nostra part. Molt agraïts. Molt agraït, sobretot per la paciència d'escoltar. No res més. Gràcies, Jordi i Moisès. Hem de fer-nos subscriptors dels temps, hem de fer-nos subscriptors del Mirall i bueno, jo crec que estos són encontres en el qual poder demostrar que el valencianisme és polític, pues és una ideologia en positiu, constructiva, de diàleg i de consens. Jo crec que en això se trobarem sempre. Doncs estarem molt prompte també disponibles en paper, així que us anirem informant per xarxes socials i moltíssimes gràcies a totes per haver assistit a aquest acte.